Quin hòstia s'ha pegat contra la porta? Buah, tio, acaba de xafar una merda que hi havia per terra. No, Chicho, meue no fa harmonia vocàlica. Això t'ho has inventat. Dins dels fenòmens fonètics, l'harmonia vocàlica és l'assimilació d'una vocal per una altra. És a dir, en la nostra llengua, ja he explicat en diversos vídeos, que en una paraula podem tindre només una síl·laba tònica on només pot haver una vocal oberta, ja siga o. Ara bo, hi ha dues possibilitats per a que en una mateixa paraula hi hagi dues vocals obertes. La primera és que es tracte d'una paraula composta. Per exemple, 10 i 7 fa 17. És a dir, és una paraula que té dues vocals obertes, simplement perquè és composta. I l'altre cas és una harmonia vocàlica. L'harmonia vocàlica es diu així perquè harmonitzar consisteix en col·locar, en posar dues vocals al mateix nivell. És a dir, que l'una imita l'altra. Com hem vist, dona, la síl·laba tònica és do. I per això, aquesta, en algunes varietats dialectals, imita la o oberta i fa dono. O, per exemple, terra fa terre. Al món, l'harmonia vocàlica també ocorre al turc, al finès i a l'hongarès, que són llengües uralianes. Al valencià alacantí, al valencià meridional i també dispers al bloc occidental. M'he permès el luxe d'assetjar tots els meus amics i corresponen amb les harmonies vocàliques que es presenten als mapes. En color morat ho pronuncio jo, dona, terra. En color verd, dono, terre. En color rosa, dono, terra. En color taronja, done, terre. En verd pistatxo, dono, terra. I en roig, dona, terre. Molt sovint se'ls diu als de Sueca que pronuncien sueque. I recordeu que la nostra diversitat és el nostre gran tresor. Així que res, si teniu algun dubte més, demaneu-ho al vostre lingüista de confiança.